Benvinguts al programa a debat. El 28 de desembre de l'any 2005 es posava la primera pedra del Museu Faller de Gandia i tres anys després s'inaugurava. La fórmula emprada per a finançar aquesta infraestructura era la que venia aplicant l'Ajuntament de Gandia des de feia uns anys per a ajudar a les associacions a aconseguir comprar un local. En aquest cas, l'Ajuntament de Gandia aportava el 49% de la... del finançament i les falles, el col·lectiu Faller, en el cas del Museu Faller, el 51% restant. No obstant, la crisi ha suposat un abans i un després en aquest immoble. Segur que ningú no posa en dubte que el Museu Faller és una riquesa afegida a esta ciutat, és un patrimoni per als Fallers i també per a Gandia, però s'ha convertit, des de fa uns anys, en un mal son per als propietaris, per a l'Ajuntament i per als fallers que a ara de fer front a un deute de 2 milions i mig d'euros. Avui en el debat volem parlar sobre la situació del Museu Faller, sobre quines opcions hi ha per a poder pagar aquest deute i per a poder tirar endavant amb aquesta infraestructura. Els presenta els nostres convidats. Ens acompanya José Manuel Prieto, és delegat de les Falles a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, José Manuel. Moltes gràcies, Marina. Gràcies per acompanyar-nos. També està amb nosaltres Daniel Martí, assessor del grup municipal de Ciudadanos Gandia, benvingut. Moltes gràcies, Marina. Gràcies per acompanyar-nos. Vicent Gregori, regidor del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Gràcies per convidar-nos. També està amb nosaltres Telmo Gadea, president de la Federació de Falles de Gandia. Telmo, benvingut. Gràcies, moltes gràcies. Bueno, pues m'agradaria... Estem a poques setmanes de les falles, evidentment no hem de perdre de vista que és una festa... Eh per a la ciutat i que aporta molta riquesa a la ciutat, però sí que ens agradaria fer un poquet un parèntesi, parlar d'aquest museu Faller, que com deia jo, és un patrimoni, però és un problema també. M'agradaria començar amb, amb el president de la Federació de Fallers, que ens exposara un poquet eh, bueno, com estan les coses a hores d'ara i sobretot quina és la preocupació dels Fallers en aquest cas. M'alegra ser el primer en intervindre perquè significa que sóc el més major de, de, de la taula. I, I bé, jo crec que la, el Museu Faller ja en Gandia després de deu anys d'existència de, de, ja necessita poca presentació en quant al, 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 al que és l'edifici però sí que m'agradaria eh, sutilment pegar-vos unes pincellades d'allò que es fa en el museu perquè potser si, si sabem què és el museu eh, què s'està fent al museu podem entendre Eh, quina solució li hem de donar. Eh, el museu, com bé sabeu, té un saló d'actes, és un contenidor de, de, que utilitzen les falles per a fer les seues presentacions, per a fer eh, els seus actes, però és més que això. És a dir, eh, per posar-vos un exemple, en els pròxims mesos, en un parell de mesos, actuarà en el Museu Fallera la Malikian, que és un dels violinistes eh, bueno, un virtuoso, el violinista possible més, més famós que hi ha a Espanya, eh, Carmen París, que és, una, que és una cantant que fa fusió entre la jota aragonesa i el jazz, és dir, sols els dos exemples a curt termini del que ocorrerà en els pròxims mesos. És dir, no sols se fan coses al Museu de Falles, se fan actuacions, se fan concerts de Nadal, se fan... anem a fer un concert de la banda de música este dissabte, sense anar més junt, és a dir, a banda de ser un, un, un saló per a les falles, és una sala que complementa l'oferta cultural de Gandia, els espais com el Serrano, com la Casa de la Marquesa. Eh, I després tenim un, un espai museístic que ja sabeu què és, que és el CIFES, el famós Museu Faller, el que pròpiament és el museu. Eh, jo voldria donar-vos unes dades, que són dades oficials, per dir-ho d'alguna manera, per a que tingueu una perspectiva. Eh, en l'any 2014 el museu eh, va tindre 4.760 visites. Val? I en el 15, que acabem eh, pràcticament de finalitzar fa pocs mesos, eh, 5.645. Vol dir, hem incrementat en un, pràcticament en menys d'un any, hem incrementat 1.000 persones les visites. En el que portem ara d'any, en l'any 2016, ne portem en dos mesos, en gener i febrer, eh, ne portem més de 1.000. Vull dir, possiblement arribarem a les 7.000 o 7.500 visites eh, eh anuals. Bueno, eh, jo sempre ho dic, que per les xifres que, que, que estem emprant, eh, és el segon museu més visitat de, de Gandia. Eh, jo sempre dic el mateix, jo crec que el, el Museu Faller eh, no és un destí turístic, és a dir, ningú vindrà a Gandia a veure el Museu Faller explícitament, el que sí que és un complement per a tot allò que fem, és a dir, Gandia té una oferta turística impressionant, sobretot el sol, la platja, la cultura, la gastronomia, etc., coses que, que tot se sap, però eh, jo poso un exemple molt, molt clar, és a dir, eh, quanta gent està si estic en, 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 la platja de Gandia? 150.000 persones, és que tenim xiquets, ho sabem, és difícil aguantar els xiquets tots els dies, és un turisme familiar, en Pasqua és un turisme, eh, i la Setmana Santa un turisme familiar que ve del centre, aquesta gent és una potencial visitant del Museu Faller perquè possiblement no hagi viscut la festa mai o si l'ha viscut no la coneix en profunditat. Vull dir, aquestes xifres de 7.000 persones, que és el que el virem que mai podem arribar a aixecotar, Eh, poden créixer expon exponencialment si des de les administracions i des dels tres sectors se creu que hi, hi ha un valor. I després tenim l'última part del Museu Faller, que és el tema del CIFES, que és un, el, el tema del CEDOC, vull dir, perdó, el CEDOC és un centre de documentació, és a dir, el Museu Faller té una persona que, que està, diguem, de bibliotecari, que, mm -hmm. est, que és una persona especialista i, i que, que té catalogats tots els documents des de la creació de les falles, actes fundacionals, llibrets, foc i flames, publicacions, etc. i que damunt està en contacte permanent en la Biblioteca Municipal per tal de transferir documentació i informació d'una a l'altra. Jo crec que, que, que la riqueza està ahí, és una cosa que, que no se pot negar. Deia vostè, eh, i així dono la paraula sí, clar, clar. a la resta de convidats, si les administracions creuen que, que el Museu Faller és un valor, eh, bueno, aniríem pel bon camí. Les administracions creuen en el valor del museu? Presuposat, en el valor del museu tant en el continent com en el contingut. Eh, Gandia té un patrimoni que està ahí, jo crec que quan es parla no coincidiria en el terme problema, jo crec que estem davant d'un repte, el Museu Faller és un repte per a la ciutat, Eh, problemes hi ha moltíssims, problemes eh, crediticis en l'Ajuntament de Gandia, tal vegada el museu siga una pota, però no és eh, estrictament un problema per a la ciutat. Al contrari, hauria de ser un repte per a Gandia, tant pel continent del que suposa el Museu Faller, aquest centre d'interpretació de la festa del que parlava el president, eh, com pel contingut del que hi ha dins d'aquest espai, que tenim construït i que tenim que aprofitar eh, sabent les potencialitats que té la ciutat i que això s'ha convertit en un element de patrimoni afegit a la riquesa que té Gandia i que hem de saber explotar. Eh, fa molt de temps que s'aplica una gestió molt racional, perquè d'això ja s'encarrega la Federació de Falles dins del que és el museu, amb l'explotació de moltíssimes activitats culturals, però a mi m'agradaria també posar en valor el Museu Faller dins dels altres elements de riquesa que té la ciutat de Gandia i que crec que s'han d'aprofitar. Cada vegada que abordem la qüestió del Museu Faller, Eh, hi ha diversos tipus d'interpretacions, jo crec que totes positives i totes aporten algun element de solució al repte que tenim, que és un repte també hipotecari, per què no dir-ho, per què no parlar de les coses amb claredat. Mm -hmm. Però hi ha un apartat que jo crec que no canvia res, que és lamentar-nos. No? Podem lamentar-nos que eh, se va fer d'alguna manera o se va construir d'una altra manera al final jo crec que les lamentacions no canvien les coses si no serveixen per a buscar solucions. I jo crec que tots coincidim en l'espai públic, en els foros on parlem del Museu Faller, en què cal abordar solucions sabent que la perspectiva des del moment en el que es va construir és distinta i que també quan es va construir ningú sabia quina seria la perspectiva anys després. No? Han canviat els antecedents, ha canviat el context, ha canviat la manera de gestionar les coses. La Festa Fallera ha entès també Eh, que ha canviat la manera de fer les coses perquè la situació de les administracions, malauradament, i Gandia eh, especialment, no és la mateixa que en els anys de bonança. Però jo crec que aquest canvi de perspectiva que les falles han afrontat amb molta interessa, l'han de fer també el conjunt de les administracions i el conjunt dels partits polítics perquè estem davant d'una oportunitat per a la nostra ciutat. Que tenim un crèdit hipotecari damunt de la taula, que ens falten eh, dos milions llargs per pagar, efectivament, ja ho sabíem quan el vam construir eh, però això és una de les obligacions reconegudes per a l'Ajuntament i l'Ajuntament en aquest sentit no va deixar caure el Museu Faller. Simplement el que farà, com han fet les falles, com ha fet la Federació des de molt de temps, és adaptar la situació d'un crèdit hipotecari que no s'ha tocat des d'aleshores al moment actual que viu la ciutat i al moment actual que viu l'Ajuntament de Gandia. Igual que l'Ajuntament ha diferit els seus crèdits per poder pagar sí. el deute de l'Ajuntament de Gandia, jo crec que seria una bona proposta i la portem treballant des de fa temps, poder diferir el que ens queda per pagar per alleugerir la càrrega que això suposa per a les comissions falleres i per alleugerir també la responsabilitat de l'Ajuntament de Gandia, que l'abordarà sempre, però sabem també que hem de treballar en una circumstància difícil que es diu pla d'ajust, amb unes condicions econòmiques molt acotades per a l'Ajuntament de Gandia, però que sabent tot això volem fer-ho des de la responsabilitat i sobretot des del repte que suposa seguir tenint un museu tan viu com és el Museu Faller de Gandia. Mm -hmm. Jo em quedo amb una frase, l'Ajuntament no va deixar caure el Museu Faller. Però a nosaltres és una obligació reconeguda, i una obligació reconeguda en els papers, però també en la voluntat. Si un no té voluntat, per molt que sigui una obligació reconeguda, pues, en fi, pot canviar les regles del xoc. Ens han canviat les regles en molts sentits. Sabeu que els ajuntaments estem molt acotats per una llei de racionalització, que tenim un pla d'ajust damunt de la taula per el deute desbocat de l'Ajuntament de Gandia, però crec que podem treballar la manera de fer que el crèdit hipotecari del museu puga ser viable per a tots, eh, sabent també que l'Ajuntament afronta moltíssimes altres responsabilitats. Tant de bo, l'únic eh, repte crèdit l'edifici fora sol cel del museu. Clar. Senyor Gregori, vostè també estava molt implicat en la, la, la passada, vostè ocupava el carrer que ara ocupa el senyor Prieto, també és un home vinculat a les falles. Com veu la situació del Museu Fallera? Bé, jo crec que tant el president eh, Telmo com Prito han fet una radiografia de la situació de la que veníem, de, de que les falles es van involucrar conjuntament amb les administracions en aquest gran projecte del, del Museu Faller i la situació actual. És veritat que possiblement alguns ho plantegen, com diria José Manuel, com, com, un, com un problema, no? Alguns ho veuen, pues això, com, com un repte, però però la realitat també ha portat que el col·lectiu Faller ha desviat un poc l'atenció la, en els darrers anys de centrar-se pròpiament en el que és la festa no? el sí de, de la festa en també tindre eixe mal de cap, perquè ha sigut durant ta, també eh, temps i és a, a hores d'ara també un mal de cap per poder sufragar el, el cost és veritat que el museu té un potencial un gran potencial i és un valor afegit a la ciutat de, de Gandia i això s'ha de treballar no? i per això també s'han pues, de posar al davant de, de lo que és l'edifici en, en si, pues, persones evidentment eh, capacitades arrel de la federació de falles o externes, però portant al davant el que és l'edifici com a tal, com a infraestructura, com a centre d'interpretació de, de la festa, com a gestió de, de sales, com a gestor cultural també que hi ha a la ciutat, i deixar un poc per a lo que és les falles i es, i es fallers el que és el, les activitats pròpies de, de la festa. Nosaltres durant eh, els quatre anys que hem estat també en el govern hem tingut també moltes xerrades, hem buscat diferents eh, solucions a aquesta problemàtica i la realitat és que és, ve, és veritat que ahir n'hi ha un, un, un treball conjunt entre l'Ajuntament de Gandia i la Federació de, de Falles i que això no es pot deixar de, de banda. Eh? És un treball conjunt per als pròxims 20 anys, no sé què, quant és el que quedarà, però evidentment eh, totes dues institucions, Federació de Falles eh, i darrere tot el col·lectiu faller i en aquest cas l'Ajuntament de Gandia, que és l'administració més directa que mm. té aquest compromís, tot i que han, han col·laborat també en diverses ocasions altres administracions com la Diputació de València o la Generalitat valenciana eh, han d'estar ahí i han d'assumir aquesta responsabilitat que, que tenen. A partir d'ahir jo crec que tots, és responsabilitat de tots, dels gestors públics i de la Federació de, de Falles i el col·lectiu eh, Faller, d'intentar eh, solventar o intentar donar-li viabilitat o la viabilitat més fàcil Quina possible. Quina seria per vostè la viabilitat més fàcil? No, nosaltres Perquè, vam plantejar, i crec que, que és un Crec sí. que és un plantejament que, que, que està duent-se ara i crec que així no es va traslladar en l'assemblea la setmana passada, que era allargar com s'ha fet en el propi Ajuntament, allargar el que és el prèstec reconegut per allò que queda per pagar, com feia referència a vostè a principi de la intervenció, allò que queda per pagar, allargar-ho en el temps per a poder rebaixar les quotes i que sigui més assumible tant per part de l'administració com per part de les pròpies falles que anualment també aporten aquest 51% eh, restant que no complementa l'Ajuntament de Gandia i, per tant, vivim en temps de crisi, a les falles, a les comissions es costa molt ja treure eh, la festa de, de per si, sí, pues, pagar monument, pagar banda de música, pagar totes les qüestions eh, ordinàries i a més a més han d'afegir-li la part que li correspon al Museu Faller. Evidentment, si s'allarguen si el plaç i rebaixen les, les quotes, pues, això va ser també una manera més fàcil per a que les falles puguen assimilar eh, tot això. No sabem nosaltres les condicions perquè estan, estan treballant-se, però bueno, suposa que seran beneficioses per a uns i per, a, i per als altres. I jo crec que és una, una manera que nosaltres també van ja començar a treballar eh, en l'anterior eh, Junta Local Fallera, on també era, era, era membre d'ella, de, i, i perquè al final qui té aquesta responsabilitat d'una manera o, o qui signa o va signar aquests crèdits és la Federació de Falles i per consegüent les 23 comissions de Gandia uh -huh. en el recolzament no, de l'Ajuntament de, de Gandia i per tant jo crec que això és una, una cosa que beneficiaria a tots i si se poguera eh, aconseguir. Dani, Bé, doncs com introduït, eh, o has introduït en, en un principi, eh, això té origen fa dos legislatures. Eh, eren altres temps, nadàvem en l'abundància en general en, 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 tot el país, teníem una tassa d'atur que quedarà per a los anales de la història, però, clar, d'aquells polvos, estos lodos. Eh, la decisió de sufragar per part de l'Ajuntament l'alquiler o la compra de, de, les seus socials de, de, de les associacions en el 49%, doncs, pues, clar, això va provocar que, per exemple, la Federació de Falles, pues comprara eh lo que es el casal de Casals, que es el el Museu Fallero eh en eixes, en esas circunstancias. el 51% tenia que fer servir la Federació de Falles avalant en cada en cada casal de eh, de cada falla, si no si no recorde si no recorde malament. A dia de parlar eh a toro pasado pues és molt fàcil, no? Pero jo pense que la decisió no va ser eh no va ser la correcta, però bueno, com hem comentat en aquell moment tot pareixia que anava, que a durar eternament, però no, no ha sigut així. I estem ara en el 2016 i si tots sabem la situació de quebra que té l'Ajuntament de, de, de Gandia. Entre els que pagaven els lloguers, els que feien creuers, els que compraven els altres que compraven boleres, eh, fent mare magnus i demés, doncs pues estem en una situació de ruïna total en l'Ajuntament de Gandia. Jo crec que difícilment es podrà fer front a, a, a la quota hipotecària tal com està ara plantejada, i en els diners que queden, queden 2,2 o 2,5 milions d'euros per, per pagar, dels tres que es van demanar, pues bueno, la situació és complicada. Realment el que estava comentant el senyor Prito, de diferir la, la quota, pues seria, seria una de les, de les solucions. Eh, jo crec que si l'Ajuntament té incomplir la seva part contractual, que esperem que no sigui així, jo crec que l'anterior legislatura del Partit Popular ja es va arribar a aquesta situació perquè molts, eh, moltes eh, eh, comissions falleres van rebre una carta de... de, de, de pues, eh, crec que era el, el, tema de que no estaven pagant, per tant, tenien que una carta rebent d'un de, de un embargo del seu, dels seus casals, doncs pues, bueno, si, si això s'arribava al cas de no pagar aquesta quota hipotecària, pues ja no sols pedríem el, el museu fallero en sí que és un un actiu important per a Gandia, sinó que casals, els, les comissions falleres perdrien els seus casals, sí, sí, per lo... després vull el això, per però després oi, fou menys, però no és no és tal qual. Vale. Per lo tant, per lo tanto, eh, jo pense que això arribaria a una situació d'apocalipsis en les falles i i i i el, i el fi de les falles a, a Gandia si no es poguera pagar eixa eixa quota hipotecària i si pergueren els els casals les les falles. Per tant, jo crec que tots haguem d'arrimar de, el muscle, mirar cap endavant i, i ajudar en aquest sentit a, al col·lectiu Faller perquè és un, un actiu important per a, per a la ciutat. Fa la matisació el senyor Gregori, li una paraula... Sí, jo, pues jo el que volia matisar en referència al que ha dit Dani és que eixe crèdit eh, hipotecari el signen les 23 comissions de, de Gandia, que el 49% que li correspon a l'Ajuntament és l'Ajuntament que li paga a la Federació per a que la Federació pague a les entitats bancàries. I dic això perquè sí que n'hi ha una situació creada des de l'inici de tot això en la qual eh, les falles de Gandia han de pagar eh, la, la caiguda, l'amortització d'aquest préstec a principi, això no són caigudes trimestrals, se paga sempre a principi de trimestre i l'Ajuntament li ho retorna una vegada a trimestre vençut. I és per això que moltes vegades se dona la circumstància de que si la Federació de, de, de Falles no ha tingut suficient reserva de diners, evidentment, per a poder fer front i avançar aquests diners que l'Ajuntament després li ha de retornar, mm -hmm. evidentment passen tres mesos de diferència i és per això que arriben eh, les famoses cartes de Margo. I en això ja acaba el museu, no el podem Margar perquè està en sol públic. Senyor sí, Gadeo. Sí, eh, jo m'agradaria ser molt, molt concret en, en certs punts. Bé, en primer lloc, eh, el tema de, de, del museu té dos vessants. Una cosa és el, el, el préstec, no és un préstec hipotecari, perquè com ja ha dit Vicent en aquest moment, el sol és municipal i la construcció és propietat de la Federació de Falles, no és un préstec hipotecari, és un préstec personal. O sigui, les falles, eh, jurídicament, com a ent jurídic, van fer un préstec personal, eh, avalant en els seus propis casals. Aleshores, eh, com estava dient Dani, en el moment en el que s'inici un procés, procés d'embargament d'eixe de, de preste per impagament, embargarien a, en allò que se va avalar el Museu de Faller, que són els casals. Això jo ho he escrit ja en, més d'un mitjà de comunicació, sempre dic que seria un drama social que les encandia, no sols per les falles, sinó per, per la societat i pel ressò que tindria mediàtic. D'acord? Estes quotes eh, n'hi ha que satisfer-les sí o sí primer perquè quan se va parlar en les falles i quan se va fer el, este, este procés en les falles, a les, a les falles es va garantir eh, en, en una notaria que l'Ajuntament anava a complir en la seva part del, del, del préstec. Aleshores, la, el, nosaltres no albirem que aquesta part no siga, no siga satisfeta. ¿vale? Eh, això és una banda. L'altra banda és el manteniment de l'edifici, que també ho heu dit moltes voltes. Un edifici, una casa de cultura, un teatre serrano, etcètera, etc, eh, té unes despeses de llum, de personal, de d'IBI, de, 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 de tot, una sèrie d'impostes que s'han de pagar, etcètera. Jo, eh, en el moment en què vam entrar a la Junta Nova, en la Federació, estàvem parlant d'uns 12.000 euros de despesa mensual de manteniment de l'edifici. És que això són eh, 20.000 euros a l'any, més o menys. És dir, és que no és, no, no és una quantitat banal i menor. Clar. Això és una altra història. Per això jo dic que n'hi ha dos, dos vessants. Primera, eh, què fem en el préstec? Vale? El préstec eh, passa, jo crec, per una solució, que és la solució que jo adoptaria en la meva família. Si jo no puc pagar el préstec de ma casa, l'hipoteca de ma casa, no tinc més remei que anar a parlar en el banc i dir-li hasta on puc pagar i que me diferisca les, les mensualitats i que m'allargui el préstec. Això suposa una, un, un pagament d'interessos més elevat, pero me deja a respirar, mantiene la mejor economía familiar. Pues ese concepto es el que museo, porque es no, el no que aplicar al museo. Que claro. había... Es que no ni a la vuelta de fuya ¿vale? Tengamos en cuenta que cuando se habla del 49 y el 50 que es lo que más les falles, ¿vale? El 50U ese famoso de les falla son 160.000 euros. De mil euros de mantenimiento. estarían en de 300.000 y pico mil... Estaría en parlando de 60 60 millones de los extintes pesetes. Todos los años, cada año. Todos los años, no? ¿vale? ¿Això, si el ayuntamiento no puede pagar... tinguin en compte que les falles tampoc poden pagar, -ho. és a dir, perquè igual que en aquell moment les administracions no n'hi havia atur, eh, teníem uns ingressos per, per l'Ajuntament tenia uns ingressos per impostos per, per, eh, molt elevats, ara estem parlant que les falles, el primer que un se retalla una família que no pot arribar, se retalla l'oci, no se retalla els llibres ni se retalla el metge, d'acord? És a dir, eixe 51 peligra també perquè les falles ja no tenen capacitat de eh, d'assolir aquest 51%, d'acord? Jo crec que passa per un acord de ciutat, no passa per un acord polític, no passa per un acord de l'Ajuntament, perquè jo no sé què passa d'ací quatre anys, ningú ho sap, no? però ara està un govern, després entrarà un altre o potser entre un tercer. Aleshores no podem prendre unes decisions polítiques que no en què tot el poble no estigui. Això és un problema o una situació en què el poble s'ha d'involucrar, tots els partits polítics. És una situació de, de, de ciutat. I el que necessitem és un recolzament de tots els us polítics, de l'Ajuntament, del que està en el govern, per a diferir aquesta quota de manera que, le, que les falles i l'Ajuntament puguen pagar-ho com una economia domèstica. I per al tema del manteniment de l'edifici, que ja vos dic que és un manteniment molt elevat, jo, per posar-vos una xifra, se paguen 2.500 euros de llum. L'Ajuntament de Benredrat no paga 2.500 euros de llum i és un Ajuntament d'un poble. Té una, una, una pressió molt important d'aquest museu. De quina, de quina manera poden fer-ho si no anem a les administracions a parar la mà? Gestionem bé aquest espai, però hasta per això necessitem l'ajuda des de més. És dir, si hi ha una involucració del sector hosteler, del sector eh, del tema de, de, dels apartaments i tal, que tinguin com a referència que ahí n'hi ha un punt per aportar a la gent a, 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 com un complement d'una destinació turística, doncs pues possiblement, si arribem de 7.000 a 14.000 persones i si doblem tal, possiblement en els ingressos que tinga el propi museu se puga anar eh, balancejant positivament o neutrament, que jo ja no penso en guanyar diners, sinó simplement en mantindre-lo i continuar. El tema de les cartes que, que estàveu posant damunt de la taula és l'autèntic drama d'això. En moltes reunions, ho hem parlat, en, en tots els que han estat eh, involucrats en el govern, si aquest edifici se poguera embargar, val? jo crec que les falles han arribat a un moment de cansament i d'exasperació, de, que les falles jo no, vamos, és un, estic posant en la, en la pitjor de totes. Si ho envergaren, a la posta no passaria res, en el sentit de que seria, bueno, seria un fracàs col·lectiu, però vull dir que no tindria un, un, un dany a tercers. Però com l'aval la, la aval és el propi casal de les falles, o li donem una solució a això, o a de, o, o s'encén en dia, però no s'encén el, el dia de nou, s'encén eh, durant tot l'any. bueno, jo, eh... sempre que parlem de diners públics, i més en aquest moment, jo crec que cal fer pedagogia. Molta gent podrà pensar què passa amb els diners invertits a col·lectius. I jo sempre a aquesta col·letilla afegeix que tots els diners invertits en la promoció d'una festa que està en aquest moment en vies de ser declarada Patrimoni de la Humanitat són un motor que multiplica la creació de riquesa en esta ciutat. Cada vegada que nosaltres com a Ajuntament assumim el compromís de fer pedagogia en l'ús dels diners públics, també en els diners que invertim en una infraestructura tan important com el museu, estem parlant de multiplicació de riquesa. I moltes vegades ho hem parlat en la federació, la possibilitat, per exemple, de poder quantificar en estudis universitaris, València està començant a fer-ho, quin és l'efecte multiplicador que tenen les inversions fetes en, en, una, en un patrimoni de la nostra societat i del nostre poble, una expressió definitòria, en definitiva, de la nostra societat com són les falles. Dins d'aquestes aportacions que nosaltres fem com a administració, eh, hem de distingir eh, dos vies. La primera, el que és l'aportació estrictament al funcionament ordinari de les falles i ahir fa molt de temps que s'està fent un exercici de racionalitat, ho ha comentat el president, cada vegada que nosaltres fem una aportació econòmica, les falles ja fa molt de temps que estan distingint en què poden gastar i en què no, pràcticament en principis d'economia domèstica, eh, per exemple la gestió del Museu Faller de no. des de fa algun temps és un exemple d'això, no? la gestió d'actes culturals, l'increment de les visites al museu, en definitiva, aplicar eh, principis d'economia domèstica al eh, que és la gestió diària d'aquesta infraestructura i del funcionament de les 23 associacions culturals i la Federació de Falles. I després ve l'altra banda, que és la viabilitat econòmica del Museu Faller. I ahir és també on hem d'aplicar aquests criteris. Estem parlant d'unes condicions econòmiques que no es toquen des dels orígens. Tots hem posat damunt de la taula els antecedents d'aquell moment i, en definitiva, el temps que fa que les condicions estan damunt de la taula. Però la, la societat no és la mateixa. I de la mateixa manera en què l'Ajuntament ha canviat la manera d'entendre les seues obligacions eh, econòmiques, però també la gestió dels seus diners públics, i de la mateixa manera en què ho han entès les falles, les comissions i el conjunt de la societat que no pertany a cap col·lectiu, eh, hem d'aplicar aquests criteris de racionalitat a una obligació pendent que tenim damunt de la taula. Què vol dir criteri de racionalitat? També és un principi d'economia domèstica. Si ens resten tants anys per pagar ese préstec personal avalat en els casals de les comissions que en aquell moment van signar davant d'un notari, bueno, pues tal vegada hem d'anar a canviar les condicions per a garantir que cada vegada que ve una lletra tots puguem fer a la nostra part, al 49 i al 51. Això vol dir diferir-ho en el temps? Probablement sí, i és la proposta que venim parlant Eh, les comissions falleres gandianes, la Federació i nosaltres, i que eh, venim treballant eh, algun temps, perquè totes aquestes coses requereixen també, primer d'un diàleg, però després d'un treball per a materialitzar-ho i fer-ho possible. Ara estem en una fase un tant complicada, perquè estem a 15 dies de la festa fallera, i jo crec que les comissions estan bolcades, lògicament, igual que la Federació, en la preparació dels dies grans, en acabar l'exercici, perquè les comissions no tanquen any pensut, tanquen el seu eh, any eh, al final, de les festes falleres, aleshores estan també elles en el moment últim del seu exercici. Jo crec que és una qüestió que caldrà parlar a partir del dia 21, quan encetem el nou exercici, canvien les directives que hagem de canviar i afrontem una nova etapa en responsabilitat. Però la idea està allà damunt de la taula i és una proposta, jo crec que, racional, eh, raonable... Que I per... que s'ha de fer sí o sí, perquè conforme deia el senyor Gadea, és que no, no hi ha eixida. Sí, però jo, jo, jo no, no voldria ser el, el més optimista de tots, però sí que voldria llançar un missatge d'esperança al final. Jo crec que tots veiem aquesta qüestió com a problemàtica per la quantitat de diners que hi ha damunt sí. de la taula, eh, per la massa social que està preocupada perquè ha avalat en el seu propi patrimoni un bé que és de la ciutat, no anem a arribar a aquesta situació eh, si tenim un acord, com bé ha comentat el president, que vagi més enllà de l'acord de l'arc parlamentari. Primer requerirà, efectivament, que l'Ajuntament valori o no hagi de valorar com fer-ho, però també hem de fer una certa pedagogia en què aquesta inversió econòmica, ajustada als temps que vivim, ajustada al moment que viu l'Ajuntament de Gandia, l'hem de fer sempre en benefici d'una festa que en aquest moment es juga a ser patrimoni de la humanitat. No és qualsevol cosa. Senyor Gregori, el Partit Popular, quan estaven en campanya electoral, va proposar la possibilitat que el Museu Fallers s'utilitzarà també com a conservatori de música és a dir, donar-li una altra eixida a aquest edifici, no sé si continuen mantenint una idea no un, similar un, un projecte evidentment electoral perquè anava associat als terrenys que n'hi ha, al solar que n'hi ha contigu al Museu Faller, el que mm. se pretenia és con la construcció eh, ahir al costat per part de la Generalitat valenciana perquè no és competència mm. municipal de l'Ajuntament de, de Gandia, la construcció d'un no no sé. cons conservatori de les aules i de les oficines d'un conservatori per aprofitar el que és el saló de actes del Museu Faller de Gandia no? compartir sinergies entre el que podia ser un edifici d'un conservatori i les sinergies pròpies que ja té el Museu Faller de, de Gandia i al final eh, el que ens centrem és en donar-li viabilitat a l'edifici ja existent del propi Museu Faller de, de Gandia que tampoc perdrà la doncs, identitat i que tant ha, ha costat jo crec que al fi i al cap tots venim a, a resumir de la importància que és veritat que en el seu dia es va fer un, un plantejament i ara els temps eh, han canviat, que darrere n'hi ha un aval del col·lectiu Faller i això és important perquè jo crec que és un dels col·lectius també eh, no són els més nombrosos sinó que també més participa en la vida social de, de la ciutat i tot això n'hi ha que posar-ho de, de manifest i és per això també que arrel de, de tot això també n'hi ha diferents tipus de, de, de convenis amb la Federació de, de Falles, uno que, que parla eh, el conveni ordinari amb la pròpia festa, amb el que són les activitats de la pròpia festa i un altre que fa referència al que és l'edifici del Museu Faller, la seva construcció i, evidentment, la seva viabilitat i el seu cost eh, diari, que això són temes també que, que en altres ocasions hem posat damunt de, de, de la taula i en el qual l'Ajuntament també pues, pot molt a, a dir ahir. No? I sobretot el tema de la promoció eh, turística. Les falles jo crec que són un, una base fonamental de, de les nostres festes tradicionals, però també del nostre turisme i això també n'hi ha que eh, potenciar-ho. Potenciar Nosaltres vam iniciar aquest expedient per a la declaració de la festa de les falles de Gandia com a festes d'interès turístic nacional i això també és un, un un, un, ventall de possibilitats que ens fa que la gent ens visite, que no, sol, no sols conega els quatre dies de festa, sinó que conega també el Museu Faller, perquè a més és un museu per a qui no el conega, també aprofitem així, no? Per a, per a però per a qui no el conega... Segur és un que museu hi ha gent a... de Gandia que no el coneix. segurament, com qui no coneix el Palau Ducal, no mm. coneix altres, altres edificis de la ciutat, però és que qui no coneix el Museu Faller de, de Gandia, i si ha anat, per exemple, jo he estat al Museu Faller de València, i és una sala ple, repleta de ninots, de, de, que han guanyat el millor ninot en total, sí que fa referència a la història, però és que el Museu Faller de Gandia és un museu molt interactiu, molt, molt modern, que coneixes perfectament la festa, a més que la festa de, de Gandia té les seues particularitats. Mm. En cap lloc ja de tota la Comunitat de Valenciana se fa un bateig, com se fa així mm. a Gandia, doncs totes aquestes particularitats les hem de vendre i se visualitzen, eh, quan no són els quatre dies de, de la festa, se, se visualitzen al llarg de tot l'any en el Museu Faller de, de Gandia. Per tant, jo crec que sí que és important... Senyor Prito, reuments? Sí, menys, simplement si no apuntar que dins d'aquesta solució de viabilitat per a que no fos una càrrega ni per a les comissions ni per a nosaltres, per a l'Ajuntament sí que nosaltres estem fa temps i l'Assemblea hem donat compte puntualment de tots els contactes, jo crec que ja estan farts de nosaltres de cada vegada que anem a València a tocar a les portes i estem pendents efectivament de que alguna administració ens tire també una maneta en la mesura que siga, és cert que nosaltres havíem de buscar i posar una proposta damunt de la taula eh, sense esperar a solucions alienes que si són benvingudes, doncs benvingudes siguen però també conec de l'empeny dins d'aquesta declaració de patrimoni material de la humanitat que està tenint la federació, i això ho pot contar Telmo, pràcticament totes les federacions falleres de la comunitat valenciana estan venint a Gandia, que s'està convertint en un punt d'atracció per a la festa. Igual que això s'està fent possible en el col·lectiu faller, hem d'explorar per suposat noves vies en un plantejament global dels museus de tanta qualitat que té Gandia, on estiga també el museu faller per a que siga un element per a qualsevol persona estrangera que arriba a la nostra ciutat, o de qualsevol territori d'Espanya, qualsevol part del territori nacional conega el que és les falles, eh, perquè jo crec que en un simple clic eh, pot estar en el Museu Faller eh, sentint una mascletà i aquest privilegi o aquesta oportunitat eh, no passa en molts llocs de la comunitat valenciana, es tracta d'un element molt, molt singular. Toni. Jo estic molt d'acord amb el que ha dit el senyor Gadea, de que passa per un acord de, de ciutat el, el problema este, n'hi ha que buscar solucions. Jo crec que tots estem d'acord que la solució principal és diferir el crèdit, fer una, una espècie de pla d'ajust per, a, per, a, per al Museu Fallero. Eh, també està el tema de la gestió eficaç del museu, que ja estan, ja estan eh, col·locant les, les bases des de la Federació de Falles pues, per a utilitzar el museu com a sala d'exposicions, eh, per a fer teatre, per a fer conferències, concerts, com, com van a fer-se. Inclús que la possibilitat, igual que s'utilitza el, el museu com a, com a eh, oficina per a la, les declaracions de la renta durant un parell de mesos, pues que la Diputació puga col·locar una oficina permanent que es puga col·locar en aquest espai i aquest lloguer que està pagant són altres puga pagar en el, per, a, per a la Federació de Falles, eh, potenciar l'espai museístic de, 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 de del museu. N'hi ha que vendre-ho, que creuremos i vendreu, vendreu els visitats que tenim ací, i a la gent inclús de Gandia, que, probablement, no ha aixafat mai el, el Museu Faller. Nosaltres tenim una proposta, en Ciutadans, que era la de fer una targeta unificada de tots els museus de, de, de la ciutat, mm. i, bueno, pues, la part proporcional que li corresponguera a, a, al museu, pues, bueno, és una manera més de, de financiar se Evidentment, el col·lectiu Faller eh, maneja molt l'activitat econòmica de la ciutat, i jo crec que hem de mirar endavant, hem de recolzar-nos tots i arribar al muscle, com he comentat abans, i, i evidentment, no cometre els errors del passat, perquè per això ja s'han comès, sinó el mirar el present i el futur i, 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 estar tots en conjunt en aquest este tema. Eh, senyor Gadea, les sí. falles s'arrepentixen? Ja sé que ara pues, bueno, parlar del de, de que s'ha fet, com deia el senyor Prito, ja està fet, ja està fet, ja, ja sí. que mirar endavant, però tenen aquest resquemor i aquest sentiment de per què van fer això? Jo crec que hi ha moments en els que sí, i si no ho diguem, pues doncs jo quedaria com com mentirós. Com mentirós. <laughs> és dir, és que, és que realment... Eh, abans de tenir el museu també ho fem tot, se fan les presentacions, se fan un una d'actes. No es pot comparar, no es pot comparar perquè ara tenim unes, unes instal·lacions que són magnífiques, ara som l'enveja de, de, de qualsevol poble. Mirar-ho des de, jo crec que no sé si Daniel que com ho ha comentat mirar-ho des dels ulls d'avui, de el eh, que se va fer fa deu anys pues, no té ningú sentit, perquè és es que res serà igual. No? Jo, eh, per lo que comentàveu, sí que m'agradaria eh, donar-vos tres pincellades. Eh, primer, eh, el Museu Faller, si des del mes pràcticament d'octubre, ¿vale? el 3 d'octubre, que era el dia de Sant Francesc de Borja, va acollir la presentació de la candidatura a nivell eh, general, a nivell de tots els pobles, de la candidatura com a les falles com a bé de, la UNESCO. Vull dir, és a dir, se va fer la presentació en el Museu sí. Faller. Mm -hmm. I hem fet en el Museu Faller organitzat per, per la Junta Central Fallena dos cursets, un de fiscalitat per a les falles, que vingueren pràcticament 200 persones, i un de jurats de monument, que és una cosa un poc més folclòrica i un poc més, més de tema un poc més faller, no? Però vull dir, és que damunt ara estem sent els, els, els que estem acollint les reunions a nivell de tot el que està fent Junta Central Fallera, està fent en el Museu Faller de Gandia des de fa, des de fa sis mesos. Eixes tres, eixes tres coses. después me agradaría eh, yo creo que vamos yo que seguís que el programa pero sobre todo por la radio estoy contentísimo porque eh, no sabrà ja ningú, esteu, esteu tots de, completament d'acord en, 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 el Museu Faller i jo, jo estic encantat. No? Eh, el tema del, del col·lectiu Faller, jo esteu cansat de, de, de sentir-me eh, comentar sempre la mateixa cantinela, no? però és que damunt el 4 de desembre eh, se, va, se va publicar un decret de la Conselleria en el que se nombrava les falles de Gandia eh, Big Bici, no? Crec que és bé, bé eh, d'interès cultural immaterial. ¿vale? una cosa que solo està destinada a quatre o cinc pobles de tota la comunitat valenciana. Aleshores, això, eh, juntament amb l'UNESCO, són coses que no se poden interpretar. És, dir, és que n'hi ha un decret que diu, de la Generalitat que diu que les falles de Gandia són un bé immaterial cultural. Aleshores, quan parlem de si n'hi ha gent que... Pues, perquè jo a mi me reivem els comentaris. De, voleu festa, voleu mos al faller, pagueu solo vosaltres. Clar, clar, és que això és un raonament prou senzill de fer. ¿vale? I jo dic, vale, mirem a tres festes, mirem a tres col·lectius, mirem altres tres coses i veurem quin retorn té per a la ciutat. Ja sabeu el que penso jo del tema, és a dir, estem parlant, de, i així ho he dit en, en, Enric en una entrevista un dia, les falles són un sector en si mateix, un sector complet. I igual està el comerç, igual que està el turisme, i tal. Ni ha gent que viu de les falles, que menja de les falles. Ja estic cansada de dir, eh, heu sentit és que és molt rotllo, no? però bueno, les, les, les músiques, les floristeries, els indumentaristes, les, les les eh com es diu això les les loteries les delegacions de loteria és que una falla consumís més loteria que pràcticament tots els col·lectius de de la resta de la ciutat sumats és a dir és que n'hi ha molta gent que depèn de les falles per a menjar però això és un sector en si mateix això no ho té ningú altre col·lectiu en, en, en la ciutat. però això jo dic que, clar que tenim un tracte preferencial en les altres administracions, clar que n'hi ha que mirar-ho des d'un punt de vista un poc diferent a la resta, però no per res, sinó perquè tot allò que arrosseguem eh, social, quan, quan estem en la cabalgata de Reis o en la cabalgata de Pare Noel, és el que està dient Vicent Gregori. És a dir, qui són els que, a banda de fer falla, estan més actius en la ciutat? Quan se demana eh, eh, un recolzament per a fer qualsevol activitat participativa i lúdica en la ciutat, qui està sempre ahí? estan les falles. Mm. La Setmana Santa també, altres col·lectius també, sense dubte, però, però les falles estan a, a, en, en primera fila. Així que, clar, tots aquests tractors que puguen tindre en aquest sentit pues, han d'entendre el potencial econòmic que té. I clar, sí, clar que hi ha gent que diu que, sí, que, que, que devien no haver-ho fet, però això ja no és el debat, això és un debat estèril. Ara el que hem de fer és eh, gestionar-ho bé. Hem d'acabar. No sé si algú molt ràpidament vol dir alguna cosa, senyor Prieto. Sí, jo crec que és tan fàcil com la escenificació que avui hem fet tots així, tan fàcil com el diàleg, com anar pas a pas, eh, sempre de manera consensuada, però jo crec que en un moment d'incertesa i en un moment de dificultats hi ha també esperança, l'hem de buscar junts, adaptant-nos a, a aquest context. Crec que seria la conclusió del que tenim en aquest moment en referència al Museu Faller, sabent que tots els reptes en moments de dificultat poden ser també una oportunitat. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a tots, eh, que vagi molt bé les festes de les falles i a partir del 21 de març, com diu el senyor Prieto, a emprendre una negociació col·lectiva sobre el futur del Museu Faller. Gràcies per estar amb nosaltres. Adéu. <totipos>